Festes d'hivern i són molts els pobles que celebren Sant Antoni. Repartiment d'embotit per a tots els veïns del poble, així viuen les festes al poble Relleu, en honor a Sant Antoni. Més al nord del foc és el protagonista. A Relleu, a l'interior de la Marina Baixa, la festivitat de Sant Antoni del Porquet conserva el sabor de la nostra història. A la plaça dels Carnissers s'elaboren de manera artesanal 150 quilos d'embotit, una festa que recupera la tradició de la matança del porc a bastia de carn als masos de cara a l'hivern. Al so de dolçaina, Relleu celebra avui la tradicional matança. Sacrifiquen 4 porcs i elaboren artesanalment a la plaça 150 quilos de llonganisses i botifarres. La ceba, la carn, o sigui, tots els detalls, tots els ingredients estan molt cuidats. D'aquesta manera podem aconseguir la qualitat que busquem. Embotit que conserva el sabor dels segles per homenatjar Sant Antoni. Què és el que es vol fer al llarg d'esta festa? Recuperar les coses antigues perquè la gent jove que no ha viscut aquests temps no els oblidem. Fins a la nit els carnissers treballen la carn a la vista dels curiosos. Mentrestant, preparen l'olleta per al millar de veïns d'este municipi als peus de la Serra d'Aitana. En tenim 10 olles, que calculem sobre les 1.200 racions, que l'any passat encara m'ho va faltar, però ja no tenim més cassoles. Tapes típiques, magre en tomaca, feix en creïlla, coques a la paleta, de tot, el que vulga la gent. Una festa popular que resistís a oblidar les arrels de la vida als pobles i als masos de la Marina Baixa. A les portes del dia de Sant Antoni Abat, algunes localitats s'avancen i ja estan de festa. És el cas. Aquesta nit també estarem en directe a Manises i a Relleu per veure com celebren esta festa de l'hivern. La comunitat Alacant, concretament a Relleu, celebra esta tradició. Ahí anem en directe. Victoria Castro, conta'ns, quin ambient tens tu allà en Relleu? Bé, jo crec que les imatges parlen per si mateix. Un ambient immillorable. Així a Relleu han recuperat la tradició de fer la matança del porc, fer embotit i carn, com es feia abans, per abastir els masos en l'època d'hivern. Són 150 quilos de llonganissa, de botifarra, que a hores d'ara començaran a rostir-se i que podran disfrutar tots els veïns d'aquest municipi. Però no només Relleu comença la festa, en aquests moments podem dir que estan proclamant les reines de Sant Antoni d'Alacant. I d'ací una hora veurem a Piar com passa la cavalcada del rei Paisaró, una de les tradicions més antigues i més importants i cridaneres de la nostra comunitat. Data de 1403. Bé, podem dir que llum verd a estos actes alacantins dedicats al patró dels animals que culminaran el pròxim cap de setmana amb la benedicció multitudinària de les nostres mascotes. Gràcies, Victòria. Relleu, Alacant. Oh,
Gracias.